Molt bona nit, comencem el repàs de l'actualitat esportiva. El Joventut ha fet història i ja és equip de la primera categoria de Lliga Femenina. Amb una remuntada èpica, ahir es va imposar l'Estepona a la pista andalusa i davant de l'afició contrària. Després d'una celebració més que merescuda, les jugadores de la penya arribaran aquesta nit a Badalona. El Joventut masculí, en canvi, es va quedar a les portes de la victòria a València. La penya va viatjar sense Feliz ni Cuc i també va patir la lesió de Pau Ribas. Tot i arribar a 5 minuts del final empatats, un parcial de 9-1 dels locals va sentenciar el partit. Pel que fa al futbol, parlarem del Badalona, que s'enfrontarà al Vilassar de Mar en la primera eliminatòria en el play-off d'ascens. A falta d'una jornada per acabar la Lliga regular, els escapulats es van classificar matemàticament després de l'empat a 2 al Camp de la Grama. El Badalona acabarà quart a la classificació. De tot això i molt més, en parlem de seguida. Comencem. I serà la darrera vegada que veurem escrit Lliga Challenge perquè el Joventut ja és equip de Lliga Femenina. Després d'aquesta final a 4 de vèncer primer, el Paterna s'imposava ahir en la final contra l'Estepona. Qui no s'ho va perdre, Albert Guerra, molt bona nit. Què tal, Montse, bona nit. Amb aquestes retransmissions des de Ràdio Ciutat de Badalona, com es va viure aquesta celebració? Amb emoció flor de pell, com pots imaginar. No només pel fet de ser periodista d'aquesta casa, explicar-ho en exclusives allà també de la penya, badaloní, jugador de bàsquet, en fi, tot el pack complet. I al final explicar, com molt deies, què és història, que és que la penya per primera vegada a la història estarà a la Lliga Femenina Endesa, un fet completament extraordinari. Comencem pel final veient imatges de la celebració, si la veu m'ho permet, perquè encara estic una mica fònic, d'ahir, d'aquest cap de setmana espectacular a Estepona, la Mariona, que va ser l'encarregada d'aixecar aquest plat, aquí estem veient amb tot l'equip, va ser un moment espectacular, la pell de gallina, va baixar tota l'afició a la pista a celebrar-ho, i la penya, doncs, que va culminar d'aquesta forma un cap de setmana perfecte. Un cap de setmana, això sí, Montse, en el cas de la final, un partit va anar amb remuntada. En el cas del match contra l'Estepona, el conjunt local de l'Estepona era una autèntica olla a pressió. I aquí estem veient aquest punt de Brown, que no va anotar aquest tir lliure. I el rebot de Ceibo, que sí que anota, el 55-44, important apuntar-nos això. Perquè el 55-44, a falta de 5 minuts, es va passar, atenció, al 55-64. Brutal el parcial de la penya, amb aquest cistellot de Dea Bermejo agafant molta responsabilitat. La penya va fer jugadors importants com la pròpia Deva o Laura Piera. Les bases van fer un pas endavant molt important, ha madurat molt Laura Piera, sobretot amb la baixa d'Inés Santibáñez, que s'ha trencat la fàscia i no va poder jugar. Aquí veiem Francis Tomé desesperat demanant temps mort perquè veia que el partit se li escapava de les mans. Lima Dembélé al contraatac. Era una rere l'altra. I aquesta circumstància, mira Montse el tir lliure, com llançava amb el sol a la cara. Es van encaixar les jugadores a la penya. És una circumstància que no podia passar. Això va ser bastant lamentable, aquesta escena, una mica en consonància també d'altres aspectes. Doncs, per exemple, al pavelló esteu veient que no hi ha distància de seguretat, que no hi havia sortides d'emergència i va ser una mica caòtic. Tot plegat, però això sí, amb final feliç. Increïble, o sigui, no es pot descriure tot el que hem viscut durant tota la temporada, durant aquests 3 anys a penya, ni sobretot el que ha passat avui al partit, que al final, en el pitjor moment, quan tot anava en contra, quan s'ha parat el partit, que no arrencàvem, que no sé què, hem dit, ei, aquí no hi ha res a perdre, i hem començat a disfrutar, i que al final, quan disfruta aquest equip, és quan guanya. Pel joc que hem mostrat i de més, jo crec que ens ho hem merescut. El que passa que no hem fet un bon partit, i em sembla que ho hem parlat a la prèvia, però en el moment potser més important i on estàvem potser més de caigudes i de més, jo crec que l'equip ha fet molta pinya i això ens ha donat la victòria. Em sento orgullós, sobretot, jo crec que és la paraula, orgullós d'elles, orgullós de creure amb el que ha passat i sobretot com ho hem fet en aquests últims 5 minuts, que hem fet un parcial de 19-1 o 18-0. La verdad que no tengo palabras. Yo creo que todos estamos tan felices, hasta el final no podemos creer. No, vale, creemos, pero es como, wow. Es increíble. Estaba llorando de felicidad. Es increíble. Wow. Me alegro tanto. Estoy tan feliz. Quan quedàvem pocs segons i estàvem defensant, no ho podia creure. I ja estava aguantant-me les llàgrimes. I bueno, ha sigut increïble. I la veritat que ens ho mereixíem perquè hem lluitat molt. Som un equip que ens portem molt bé fora pista. I al final pues, ho hem pogut reflexar dins de pista. Estoy muy, muy orgulloso de formar parte de este equipo. Exacto, subir con este equipo es un privilegio, un premio. Estoy muy, muy agradecida por esas 2 temporadas aquí. Muy agradecida y estoy, como ella ha dicho,
5 veces, estoy muy feliz. La verdad que lo único que quería decirte es en ruso. Давай, давай. Vamos. No sabem rus, però l'hem entès perfectíssimament. Quina emoció de sentir-les, no? Imagina, Montse, en directe va ser espectacular. Davai, davai, deia la Marita, que vol dir vamos, va ser una de les bromes també d'aquest viatge, no? De dir vinga, vamos a... I va ser espectacular. El punt d'inflexió, Albert, va ser aquesta aturada quan quedaven 5 minuts per acabar el partit. S'espatlla el marcador, aturen el partit 10 minuts i aquí hi ha la remuntada èpica amb una Dembélé que va ser qui la va liderar. Normalment aquest tipus de coses solen passar quan és l'equip local el que perd, que vol d'alguna forma desestabilitzar o parar el partit, no? Per canviar la dinàmica. Però va ser al revés, era l'Estepona. Coses al destí, jo crec que estava tot predestinat, jo crec que era el destí. Llavors, en aquest sentit, es va espatllar el marcador, van estar més de 10-12 minuts mirant què podien fer. L'alternativa era un petit marcadoret que veiem a la part superior dreta de la imatge, analògic, com el de la plana, per seguir el partit, però al final... Doncs vam poder continuar. Què passa? Que la gent ja estava celebrant, ja s'hi veien a Lliga Femenina, ja s'hi veien, guanyes a 9 contra un Joventut de Badalona, queden 5 minuts i tu ja t'hi veus, aquell fons d'animació ja està completament desbocat. I això va fer que baixessin les pulsacions, que tallés el ritme a l'Estepona. I a la penya li va anar molt bé per dir, vinga, a veure, pensem, què fem? No tenim pressió, hem arribat fins aquí, perdem de nou al camp de les anfitriones, per tant, tot el que pugui sumar, doncs que sigui benvingut. I va ser així, va ser tal qual. A pista semblava, de fet, un partit nou. I després de tot això, vèiem a l'inici aquesta celebració a pista, però és que la celebració va durar una bona estona. Va durar una bona estona. De fet, a més, era com un moment de reconciliació, de retrobament, no? De tota la gent, tots els badalonins, badalonines, verdinegres, que vam anar fins allà, hi havia el Juanan, hi havia l'alcalde, el Che García Albiol, aquí estem veient el cos tècnic, el Santi, el Miqui Calderón, que va començar la temporada amb l'UPSA, el propi Jordi Vizcaíno, en fi, tothom que va baixar a peu de pista, també l'afició, la família Inés Santibáñez, la família d'Adea Bermejo, tothom va baixar, era un moment molt emotiu, abraçades, petons... en fi, és que era la pell de gallina i això contrastava més, Montse, al darrere l'afició d'Estepona, que encara s'havia de quedar per recollir d'alguna forma el Premi de Consolació, i va ser un contrast, la veritat és que molt heavy. Aquí veiem el Juana Morales també, jo no l'havia vist mai emocionat, i l'alcalde tampoc, i això encara d'alguna forma em va impactar encara més. Des de l'equip han tingut molts detalls, no?, per recordar tot aquest projecte. Em record també a Xavi Villanueva. Sí, una samarreta commemorativa, ser també la cirereta, el pastís segurament, de Mariona Teixidor, el que dèiem, una capitana que té aquests detalls, que no només ho és a dintre la pista, sinó també fora, assumint el seu rol, i amb aquest tipus de detalls doncs, que toquen la fibra. Albert, va anunciar l'alcalde a través de les xarxes socials que hi hauria una recepció a les jugadores. Sí, en principi demà. Elles, recordem que estan tornant ara, aquesta nit. Per tant, esperem que sigui demà, a la tarda, una bona notícia, perquè jo crec que l'ocasió ho mereix. A 6:15 de la tarda hi haurà aquesta recepció. No ens ho perdrem. Albert Guerra, enhorabona. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Montse, a tu, i aquí estarem, al Pedro Canó. Nosaltres deixem el Joventut Femení, no deixem el bàsquet, anem al Joventut Masculí. Perquè la penya ho va tenir a tocar, però no va poder ser a València. Xavi Ballesteros, molt bona nit. Molt bona nit. Va anar empatat el partit, però els últims minuts, fatal. Bueno, perquè els últims minuts va coincidir amb el final del femení i estàvem molt pendents dels jugadors de la penya. La veritat és que, parlant seriosament, el conjunt verdinegre va competir. És cert que és un equip d'Eurolliga, València, que té molt de potencial, però... evidentment la dinàmica ho fa tot. Va començar el Joventut, i ho estem veient, amb 4 triples consecutius. Fixa't aquesta imatge, per la gent que és una miqueta així, que li fan coses, les imatges... veiem aquí a l'esquerra com va vomitar enmig del pavelló, enmig de la pista, Shannon Evans. Sentia malament de l'estómac, després va poder continuar, però això, evidentment, va tallar el ritme. I fixa't aquí, a partir de llavors anaven 6-16 i el parcial de València va ser de 10-0. Van empatar i a partir d'aquí ja hi va haver molta igualtat. Però fixa't la força física, com guanya Anderson línia de fons. Pau Ribas, que estava fent un molt bon partit, amb 10 punts, després en parlarem d'ell també, però fixa't fins a la cuina, amb molts errors defensius, amb una situació de 1-1, on físicament cada vegada el superava. Aquest triple... posava el cop de dits de Xavi López Arosti, que va ser el millor jugador de València, l'ex de la penya, però fixa't que aquí també intentàvem penetrar
amb molts problemes defensius, Andrew Andrews sense estar concentrat. I fixa't aquesta jugada, que bé que va jugar en la segona part, buscant la millor posició, i el triple de Rusić. Amb aquest triple, la penya tornava a posar-se dins del partit. Quedava molt poc per acabar el maig, només 6 minuts i mig. Semblava que amb aquesta es marxava Anderson, trencava una altra vegada el partit, però una altra vegada el Joventut va ser capaç de reaccionar. El dit del peu, el dit gros del peu de Pau Ribas, se li va torçar, li estan fent proves per veure si el té trencat. Si el té trencat ja no podrà jugar els dos partits que queden, però això va condicionar. Aquest triple de Vives va empatar el partit, quedaven 5 minuts, però a partir de llavors el València, que va treure un 5 a pista molt físic, va anul·lar en atac el conjunt verdinegre i va acabar de sentenciar. Per tant, de moment, Dani Miret, el tècnic de la penya, que continua sense poder guanyar lluny de Badalona. Tots els partits tenen les seves dificultats. Crec que avui hem estat còmodes amb el plantejament del partit que estàvem fent, i evidentment doncs, jugar aquí amb l'ambient i amb el que a València s'està jugant no era gens fàcil, però crec que en línies generals doncs, hem portat el partit controlat en molts aspectes dels que depenen de nosaltres. Repassem com queda la classificació. Falta de dues jornades. El Madrid continua líder, el segueix l'Unicaja. El Barça és tercer després de salvar el partit contra el Gran Canària a la pròrroga. Amb 20 victòries, la lluita per ser cap de sèrie al play-off està entre València, Tenerife, Gran Canària i Múrcia. La vuitena plaça se la continuaran disputant Manresa i Baskonia després d'una jornada on tots dos han punxat. El Joventut segueix desè. A la part baixa, Breogán i Obradoiro han guanyat, Granada ha perdut contra el Madrid, segueixen tots tres la lluita per la permanència, com dèiem, a falta de dos partits. I aquesta setmana, Xavi, serà dijous quan el Joventut rebrà el Tenerife. Sí, serà doble jornada per acabar ja la Lliga regular. Malauradament la penya no podrà continuar i ens visita el Tenerife. Ens fa molta il·lusió perquè torna Calgai, torna Marcelinho, que ja l'hem vist moltes vegades, però Calgai que està fent una temporada sensacional. Un Tenerife que ha perdut Shermadini per la resta de temporada. Per tant, pot ser un bon moment. A la mitja part sortiran les campiones de la Lliga Challenge, per tant, hi haurà homenatge. El dia següent, divendres, per la gent que té petits, hi ha festa a les escoles, per tant, que vagin el dijous a veure aquest partit. 9:15, un horari bastant complicat, però crec que s'ho mereix l'ocasió per acomiadar a l'equip verd i negre. No ha estat la temporada que volíem, no s'han aconseguit els objectius, però haurem d'esperar pràcticament mig any per tornar a veure Lliga CB aquí. Per tant, millor Montse anar a dormir tard un dia, perquè ja recuperarem més endavant. És veritat que és un horari força complicat, aquest de 9:15. No ens ho perdrem a partir d'un 9:15 a Ràdio Ciutat de Badalona, però igualment allà hi serem. Encara que els que no tinguem petits també hi treballem l'endemà, també hi serem. També hi serem, evidentment. Fa falta animar la penya en els moments complicats. I tant. Xavi Ballesteros, moltíssimes gràcies. Bona nit. Ara sí, deixem el bàsquet, anem al futbol. Perquè l'empat del Badalona d'aquest cap de setmana, combinat amb la resta de resultats, fa que a falta d'una sola jornada, el Badalona ja és quart a la classificació. Ramon Duran, molt bona nit. Bona nit. I a més, sabem que s'enfrontarà contra el tercer, que serà el Vilassar de Mar. Sí, perquè això ja és intocable. Aquestes posicions a l'última jornada de Lliga ja no poden variar i, per tant, el Badalona, que necessitava aquest puntet, que combinat amb la resta de resultats li van donar la quarta posició matemàtica. No? En un partit que va començar bé pel Badalona, però qui va començar marcant va ser la Grama, que no només es va avançar en el marcador, sinó que abans del descans va aconseguir una segona diana. I clar, d'un bon començament als primers 20-25 minuts a marxar al descans perdent per 2-0, la situació varia molt. Estem veient imatges ara del segon gol dels colomencs que ampliaven diferències. 2-0, i per tant aquí començava a perillar el fet que ahir el Badalona es pogués classificar de manera matemàtica. Ja depenia només d'altres marcadors. Però la reacció no es va fer esperar. A la segona part, Gerard Badalejo, que al descans va introduir tres canvis, va veure com el seu equip reaccionava, començava a atacar, dominava, generava, també fomentava moltes ocasions. Hem vist el gol que retallava diferències de Dani Humet, que a més ens va voler obsequiar també amb aquest golaç, el 2-2. És un autèntic golaç
que s'endinsa per l'escaire Dani Humet, que va fer aquest doblet, 7 gols aquesta temporada del davanter del Badalona, que està en un gran estat de forma, i per tant al final doncs alegria per aquesta classificació que era esperada però que s'havia de concretar amb un Badalona que ho va intentar fins al final amb opcions al contracop fins que l'àrbitre va xiular al final. Aquest repartiment de punts va ser satisfactori. He dit que teníem un repte i que de cara al playoff seria un repte molt important, que és aixecar partits, no? Amb un playoff segurament també tindràs que passar aquesta fase, i ens servia molt bé d'entrenament, i crec que, bueno, s'ha vist en la segona part, hem anat a buscar la remuntada, inclús després del 2-2 hem anat a buscar el tercer. Sabíem que potser ells feien el tercer amb una contra, però molt content de la reacció de l'equip, del caràcter que hem demostrat, i crec que és un pas endavant molt gran de cara a lo que ha de vindre. Si quieres seguir jugando unos playoffs, tienes que salir como la segunda parte, ¿no? No podemos hacer las primeras partes que hemos hecho. Y nada, ahora ya a pensar en el playoff, a celebrarlo y sobre todo a recuperarse bien. El equipo ha hecho un esfuerzo increíble, ha salido las cosas como cuando fui con vosotros, ya lo dije, que íbamos a por el playoff y no estaban saliendo las cosas. Y el objetivo era ese, con la plantilla que teníamos era ir a playoff y ahora a disfrutarlo y a lucharlo. Parlem ara del Sigul, que després d'acumular molts empats durant moltes setmanes, ha perdut el primer partit de la segona volta i el camp de les campiones. Sí, a més és que va ser passadís i penal que no es marca per part del Sigul. És curiós, el Cornellà havia guanyat la Lliga la setmana anterior i, per tant, el Sigul, que als dos minuts de joc va desaprofitar aquest penal, malauradament que hagués pogut canviar probablement el desenllaç del partit, encara quedava molt de maig per endavant, però és veritat doncs, que el partit va ser igualat amb un Cornellà que, evidentment, doncs, amb el campionat a la butxaca doncs, també potser va plantejar un partit més diferent a d'altres ocasions. Així tot, es va avançar en el marcador, un gol que va ser ja suficient per aconseguir els 3 punts. A partir d'aquí, igualtat, amb tots dos equips que van intentar generar accions d'atac per poder doncs, sumar algun punt, en el cas del Sigul, per mantenir la imbatibilitat a la segona volta, un objectiu que no s'ha acabat de concretar, un campionat de Lliga irregular quan encara queda una jornada per acabar el campionat. El Sigul rebrà diumenge el Collerense a partir de les 12. Al final sabíem que el Cornellà, com ja era campió, potser esperàvem un ritme de partit baix. Sí que hi ha hagut fases del partit que sí que hem jugat els dos equips amb molt bona intensitat, però sí que el partit ha sigut un ritme baix, que al final al minut 2 fèiem un penal que hagués potser canviat una miqueta la tònica del partit. Ha sigut un partit de tu a tu, els dos equips han tingut ocasions. I pel que fa a la divisió d'honor juvenil, per cada quart el Badalona havia de guanyar per 2 gols o més en el partit contra el Saragossa, i així ho va fer. Correcte, sí, per més de 2 gols del Saragossa, i ho va aconseguir. Era difícil, el repte, perquè el Saragossa anava a quart, el Badalona 5è, tots dos Badalona, el primer equip masculí i el juvenil, han quedat quarts, curiosament, a la classificació, en un partit doncs, que la primera part estava, la mitja part estava 0-0, i els 3 gols del Badalona que van venir en el segon període. Un Badalona que no pot comptar amb jugadors com Hugo o com Willy, que ja són jugadors fixes en el primer equip. Per tant, doncs, encara té més mèrit que l'equip de Genís Sant Pietro, que demà ens visitarà, doncs, va aconseguir aquesta gran victòria contra el Saragossa, guanyar-li la baralla particular i situar-se en un quart lloc, que jo crec que darrere dels Mallorca, darrere de l'Espanyol i del Barça, té un mèrit impressionant. Pel que fa a la resta de resultats, la derrota al camp del Turó de la Peira li complica molt les opcions a la unificació de Llefià per mantenir-se a primera catalana. I després de la victòria contra l'Europa, el Badalona ja és matemàticament equip de divisió d'honor cadet. En tercera catalana, el Lloreda només li falta un punt per ser campió, a falta de 2 jornades per acabar la Lliga. Victòria del Bufalà en el derbi badaloní contra el Montsant, derrota del Young Talent a casa i golejada també del Deportivo Paraguay contra la Salut per a gol. Parlàvem d'aquesta temporada per emmarcar del Badalona de divisió d'honor juvenil i demà en parlarem al minut 91. Això mateix, sí, de la gran temporada del juvenil, que ha quedat en el quart lloc amb el seu entrenador, que bé, doncs demà a veure si ens acaba d'aclarir si continuarà la temporada que ve, esperem que sí, i també parlarem, evidentment, Montse, del primer equip. Doncs no, i d'aquesta classificació. No ens ho perdrem. Ramon Durant, moltíssimes gràcies. A tu. Anem a repassar ara la resta de l'actualitat esportiva.
perquè avui volem acabar l'esport amb un homenatge molt emotiu que s'ha fet aquest cap de setmana, perquè durant tot el cap de setmana s'ha fet el Trofeu Fernando López de Natació, que enguany complia la seva quarta edició. Ha estat, però, una edició especial, perquè és la primera sense en Nando, que, com us vam explicar, ens va deixar la setmana passada. Una edició que ha comptat amb 190 nedadors vinguts d'11 clubs d'arreu de Catalunya i que ha comptat també amb la presència de la família d'en Nando. Llega el momento en que hace una semana, por desgracia, falleció Fernando. Este trofeo estaba para él, dedicado a él, ya que ha sido el entrenador del Club Natación Badalona, Club Natació Badalona, durante más de 20 años. Para mí Nando fue el que me metió aquí en... el que me metió aquí en Badalona. Yo lo conocía ya cuando venía, porque yo soy de otra comunidad autónoma, y venía aquí a competiciones, campeonatos de España, y para mí ha sido el maestro. Entonces, yo he aprendido mucho de él. El Ferran ha deixat un gran buit. La seva pèrdua, diguem, és irreparable, perquè, com deia, ha passat molts nedadors i ha estat tot un estil que ha creat en el club, i per tant molta gent relaciona Badalona amb el Fernando López i la seva trajectòria. Aquest homenatge emotiu en aquesta quarta edició del Trofeu de Natació, que porta el nom de Fernando López. Nosaltres ho deixem aquí. Recordeu que podeu seguir amb tota l'actualitat esportiva dimarts sobre el futbol al minut 91, dimecres i dijous al bàsquet, sobretot amb aquest protagonisme del joventut femení. Nosaltres tornarem dilluns vinent. Que vagi molt bé.